Sils. Província de Girona. Comarca La Selva. Població 6.219 habitants. Destacat: 2 pobles d'origen medieval, masies amb 6 segles d'antiguitat i un estany que custodia una curiosa llegenda. Sils convida a recórrer els seus camins i descobrir el seu paisatge i el seu patrimoni. Passejant pel municipi es poden veure belles masies dels segles XV i XVI, com Can Carbonell, a Vallcarnera, Can Genari i Can Gorg, a Sils, Can Brugués, a les Mallorquines, o Can Brun, a Massaver. L'estany, que es va dessecar el 1845, s'ha recuperat en part en els últims anys i passejant-hi es poden veure aus aquàtiques i interessants espècies de flora, característiques de les zones humides. Imprescindibles. Passejar per l'estany de Sils, ja sigui caminant o en bicicleta. Visitar la capella gòtica i el sepulcre al costat del portal de l'església de Santa Maria. Festa Major, últim cap de setmana de setembre. Festa Major d'estiu, segon cap de setmana de juliol.